Després d'aquesta xerrada arriba ja la part del lliurament dels premis, que farem a 3 comunicacions i 3 pòsters dels que s'han presentat a la jornada d'avui. Prego que pugin a l'escenari les 2 persones que lliuraran aquests premis, el doctor Albert Pons, director de l'Hospital Joan 23, i el doctor Daniel Ferrer Vidal, director de primària de l'Institut Català de la Salut al Camp de Tarragona. Gràcies als doctors Pons i Ferrer Vidal. Ara lliurarem els diplomes corresponents i veurem tots en directe quines són les 3 comunicacions i els 3 pòsters premiats en la jornada d'avui. Primer premi a la millor comunicació oral en l'àrea temàtica Treballem ampli per a la ciutadania. A veure. Projecte GIS de proximitat de l'entitat d'atenció primària Ramon Turró de Barcelona. Són equips d'atenció primària. Molt bé, doncs aquí tenim a 2 de les representants de l'equip d'atenció primària Ramon Turró de Barcelona. La nostra felicitació, el nostre aplaudiment. Moltes felicitats. Us quedeu allà i així farem després la fotografia final de grup. Molt bé, doncs ja tenim una primera comunicació. En aquest sentit, Salut Comunitària, un espai només per al personal sanitari de l'equip d'atenció primària Valls Urbà. Ha guanyat el primer premi a la millor comunicació en l'àrea Treballem en el procés assistencial. Si em permet l'expressió, és la famosa Laura, de la qual tothom avui en parla. La fotografia també, els petonets, la fotografia i l'aplaudiment de la sala per l'equip d'atenció primària de Valls. Moltes gràcies. I ara veurem que Secretaria 2.0 de la Unitat de Formació Continuada de la Gerència Territorial Metropolitana de Sud guanya el primer premi a la millor comunicació oral de l'àrea temàtica. No hi és? Ah, sí. És l'Héctor González Ballesteros. Ja el podeu aplaudir, ja. Moltes felicitats. Moltes gràcies. Aquests són, doncs, els 3 premis en comunicacions. I ara veurem també tots plegats a la mateixa hora en directe, el millor pòster. Primer premi, recordatoris de proves, suport als equips d'atenció primària de l'equip d'atenció primària Pantiquet. Ha guanyat el primer premi al millor pòster en l'àrea temàtica Treballem amb i per a la ciutadania. A veure si hi són, sí, no? Estan... És que clar, avui som tanta gent en aquest Palau de Congressos que costa arribar fins a l'escenari. Així que l'aplaudim, no cal que corris tampoc, però... Moltes felicitats. La fotografia, l'aplaudiment. Aquí tenim el diploma. I després, cada guanyador s'emporta una bossa de regal amb altres obsequis per participar en aquesta jornada. I ara, grups de treball millorant la salut comunitària de l'equip d'atenció primària Besòs ha guanyat el primer premi al millor pòster en l'àrea Treballem en el procés assistencial. L'equip d'atenció primària Besòs.
Ara sí, també. Tots els guanyadors esteu al darrere. No, recordem de totes maneres que els pòsters, clar, segurament s'hauran incorporat més tard a la sala perquè estaven en una altra sala del Palau. Felicitats! Felicitats a l'equip d'atenció primària Besòs. I l'últim, un cor per a la UAC, escurçant distàncies entre companys de l'equip d'atenció primària Santa Clara, guanya el primer premi en l'àrea temàtica Treballem per garantir processos més eficients. Moltes felicitats també. Moltes felicitats, moltes gràcies. I ara, si els sembla, farem una fotografia. Vinguin també els responsables de l'hospital, el director de l'hospital, Joan 23. Si us sembla, ens posem tots aquí, davant de les lletres del símbol, del logo de les jornades. També amb el director de primària de l'ICS del Camp de Tarragona i el director de l'hospital, Joan 23. Va, fem dos files o així està bé? Doncs un fort aplaudiment pels guanyadors de les comunicacions i els pòsters d'aquesta jornada. Ara podeu ensenyar les bosses, els diplomes. Molt bé, doncs moltes felicitats. Moltes gràcies també als doctors per lliurar els premis en aquesta recta final de la jornada.